Al arribar a Mallorca, lo primero que se ve, la catedral, la lonja y el castillo de Bellvitge. Navegant, el nostre insigne periodista, Antoni Alemany, ben clar, és un pueblo que quiere ser él y no otro. Un poble ha estat tan terrible a l'Onquern. Dures sessions d'estudi, conferències, treball. En primer és un savi clàssic, humanista, dels que s'apassionen per totes les branques del saber, des del més humà al més diví, des del més biològic al més transcendental. En Climent, de descontrobar un diamant i en acostar-nos-hi per observar-lo, descobrir que al seu interior hi ha encabit tot l'univers l'altre. I arribava un dia abans, perquè avui, per fer un cartell, només has de necessitar un ordinador i una impressora. Però llavors ho feien tot a mà, amb cartolines de colors, i van inventar una lanterna. Es tractava de donar una base formativa i ideològica a joves amb empenta. És a dir, la recepta clàssica per formar líders. Jo crec que la Paquita és un exemple de persona que sap estar en el seu lloc a cada moment.